Avui, a Reus a Prop, us descobrim el Festival Cos, que es celebra durant aquests dies a la nostra ciutat. Per conèixer què ens ofereix el Festival de Moviment i Teatre Gestual, parlem amb Lluís Graells, director artístic del Cos. Hola, bona tarda. Hola. Què intenten aconseguir amb aquesta 14a edició del festival? Què intentem? Caram, doncs continuar amb la feina feta durant tots aquests anys i seguir endavant i sobretot mostrar nous projectes, com pot ser el projecte Amics, que parla, que estem buscant noves relacions amb festivals estrangers i sobretot mostrar el que està fent la gent jove. I quins espectacles destacaria en aquesta edició? A mi això em costa sempre molt perquè jo els destacaria tots, si no, no hi serien aquí. Diríem que de cara a l'espectador que no sàpiga res de teatre, res de teatre gestual o res de teatre, és igual, el que segurament que li interessarà veure és què s'està fent ara mateix, per exemple, a Nova York. Paral·lel Èxit, una companyia americana que ve l'últim dia, o la companyia, no ho sé, la companyia francesa Troisième Génération, o sigui, els espectacles que venen de fora perquè venen expressament al Cos i tornen a marxar i és el moment de veure'ls, si no és ara difícilment els veurà, i després, insisteixo, què s'està fent ara aquí, que hi ha gent que fa coses interessants. I en un any de crisi com és aquest, o en una època de crisi, com es fa un programa de bona qualitat? Doncs el problema no és fer-lo de bona qualitat, perquè de bona qualitat hi ha molta cosa. El problema és, justament aquest any ha estat retallar, perquè hem tingut retallades i hi ha hagut molta gent que, sempre hi ha espectacles que podrien estar aquí i no hi són, i al final acabes fent una tria perquè tingui una certa varietat i relació al mateix temps entre els espectacles. I el fet que hi hagi alguns espectacles al carrer i la majoria gratuïts vol dir que voleu acostar al teatre, aquest tipus de teatre, a tots els públics? Sí, però per dos motius. Primera, perquè és un festival de la ciutat i és per tots, i sempre ha estat així, ha estat un festival popular. El teatre gestual té una part molt important que és popular i que és oberta a tothom, i això ja fa que sigui així. I l'altre perquè evidentment hem de fer pedagogia i la gent ha de veure què està passant, què pot venir amb tot això, perquè el que es tracta és que tinguem un públic que coneixi més coses. I justament hi ha algun públic especial al que aneu orientats? Doncs mira, jo sobretot al principi, per el que jo havia estudiat i tot, sempre deia el teatre gestual, el teatre físic és un teatre jove, de gent jove i tal, però amb aquestes darreres edicions, des de fa 4 edicions o així cap aquí, el que constatem és que també hi ha un públic de gent gran que és seguidora de tots els espectacles. Vull dir que el públic, jo comptava en un principi, la meva idea, mala idea, era que era un teatre jove, però no, és un teatre, o sigui que té tot el ventall a nivell d'etats. Coneixem el Cos amb els protagonistes de la nostra ciutat. Ens trobem amb l'actor reusenc Gerard Domènech, un dels membres de la companyia Clownic que presenten aquest dimecres 19 Ticket al Teatre Fortuny. Hola Gerard. Hola Cristina. Què representa per tu formar part d'una companyia com Clownic? Doncs, ostres, una satisfacció molt gran, perquè pensa que els Clownic porten 14 anys girant amb els espectacles del tricicle i mira, són una de les grans companyies a nivell estatal ja, de teatre gestual, potser és la número 1, el tricicle, i doncs molt content, perquè jo vaig començar justament amb el gest, porto uns anyets ja alternant gest i text, treballant amb el Toni Albà també, i ara això, doncs, fantàstic, tu, m'arriba un moment perfecte i estic molt content. Molt content. Molt content. Molt bé. I com es viu justament tornar al Cos de Reus amb una companyia d'aquesta importància? Bé, perfecte. Jo a casa, a Reus, sempre m'hi sento com a
casa. No, però és veritat, no em passa com aquella gent que diu ostres, que triomfen fora i després a casa no els reconeixen. A mi em passa al revés, a fora no triomfo gens, però a casa... No, gens. No, però a casa sempre amb la gent d'aquí de Reus i sempre que actuo a Reus, doncs sempre he tingut allò molt bones experiències amb tots els espectacles que he fet, molt bona resposta del públic, doncs, escolta, i tornar aquí una vegada més i al cos i estrenant aquest espectacle, no es pot demanar més, no? I tant. I què és Ticket? Explica'ns una mica... Doncs Ticket vol ser un homenatge al cinema mut, aprofitant que som una companyia de teatre d'acció, que es diu, de teatre gestual, doncs realment no és que fem escenes d'aquelles pel·lícules d'aquell cinema mut, sinó que el que volem fer és retre-li, com he dit, un homenatge. Dintre l'espectacle es pot trobar inclús seqüències de pel·lícules filmades que sortim nosaltres mateixos en blanc i negre, sortim, entrem de la pantalla, però en realitat és la història de 3 o Comú de 2, que gairebé avui en dia aquest personatge ja no es troba, però que és un clàssic també d'aquella època del cinema, doncs que van passant dificultats a través de l'espectacle i que al final ho solucionen com poden. I bé, al final és això, no? Volíem retre un homenatge en tot aquest cinema, Chaplin, Keaton, el Harold Lloyd, tots aquests personatges i espero que quedi prou bé com perquè ells, si ho veuen des d'on sigui, estiguin contents. I es reflexa la influència del tricicle en el nou espectacle que presenteu? Inevitablement, perquè la forma de treballar és la mateixa. Jo sóc un recent arribat a la companyia, però els altres dos components, el Xevi Casals i l'Edu Méndez, porten, ja t'ho dic, un munt d'anys, 14 anys, treballant amb ells i tenen l'estil tricicle super incorporat i l'estil de l'espectacle és molt triciclero, molt els gats, òbviament cadascú li aporta la seva forma, no? Però no són fotocòpies dels originals, però sí que l'estil recordarà molt el tricicle de la gent que ho vingui a veure. I justament quines raons els donaries als espectadors de Reus a Preu perquè vinguin a veure-us al Teatre Fortuny? Doncs mira, l'eslògan de l'espectacle i de la companyia és un riure cada 10 segons. Bueno. A veure, això és una mitjana, potser sigui cada 8 segons, cada 12 segons, llavors hem fet la mitjana, surt uns 10 segons de mitjana, però és això, bàsicament és venir a riure. Sempre és un tòpic dir en aquests temps que corren, tal i qual, i quan no corrien aquests temps, però sempre tenim una crisi o altra, però és veritat que necessitem estar una estoneta oblidant-nos de la nostra vida quotidiana i riure força i, ostres, després estar una setmana amb aquell regust, no, del somriure que encara et balla per dins, doncs això és el que pretenem nosaltres, fer riure la gent. I jo els recomano que vinguin justament si volen riure, si no volen riure que vagin a veure una altra cosa. Ens trobem amb la reusenca Helena Escoter, directora i creadora del projecte Gent, una iniciativa que arriba el dimecres 19 al Lies Baixcamp. Explica'ns, Helena, com es va gestar aquesta idea? Doncs mira, tenia moltes ganes de treballar amb gent que no fossin professionals, de les arts escèniques, de manera professional. I em venia molt de gust treballar en el Festival Cos, que ja he treballat altres anys amb diferents companyies, i em venia molt de gust també això, involucrar gent de Reus que a vegades no sap ni que existeix aquest festival, barrejar-los amb gent professional d'altres companyies i que es barregés, no? Aquests dos punts, no? Gent no professional amb un festival professional que es fa a la seva ciutat i res, així. La necessitat va ser aquesta, bàsicament. I explica'ns exactament què és, no, el projecte Gent? Doncs projecte Gent és... La proposta és treballar durant un període de temps llarg i constant, 3 mesos en aquest cas, cada dia en la creació d'un espectacle i en el descobriment del llenguatge que proposo. El primer mes vam estar treballant tot el llenguatge de la dansa-teatre, que ells anessin descobrint què és, moure el seu cos, etc. I aquests 2 últims mesos hem estat més en la creació de l'espectacle. I què intenteu aconseguir o transmetre al públic? Mira, jo crec que el que s'ha intentat, no ho sé, el que és ara mateix és veure el seu procés, el procés d'aquesta gent, la seva transformació, el com estan dalt d'un escenari,
com juguen, com ballen, com s'expressen, perquè no hi ha una història. Projecte Gent ja no té un títol d'un espectacle. Projecte Gent és Projecte Gent, és tot el procés que han viscut aquesta gent. Llavors, dalt de l'escenari no hi ha una història que tu pots entendre, una història que tu segueixes el fil, sinó són un grup de gent que pugen a l'escenari, els hi passen unes coses i ells viuen tota aquesta experiència. I el que rep el públic és això. Ja que veurà. Molt bé, i com és el fet de treballar amb actors amateurs que no s'hi dediquen professionalment? Per mi és una passada. És una passada perquè tenen algo molt autèntic, per començar, que suposo que també és el que em tira a mi, treballar molt autèntic, i a mi m'encanta veure'ls descobrir totes les seves possibilitats que tenen, des del cos, des de la creativitat, hem treballat molt la seva creativitat, el seu propi descobriment. I després, en el punt en què estem ara, perquè hi vam fer una prèvia aquí al Bravium, és aquest punt de professional, no? Però en el sentit més interessant de la paraula professional, que és que ells ahir van estar disfrutant-ho, gaudint, eren autèntics, i ara falta aquest treball, aquest plus de ser conscients del que estan fent, de ficar-los realment de treballar el que s'ha de treballar. I ara és el punt en què estem. I és una passada perquè ho entenen perfectament i són molt conscients. És molt maco. I ja per acabar, intenta convèncer els espectadors de Reus a prop per què han de venir a veure Projecte Gent. Mira, és una experiència. És una experiència pel públic i per la gent que està dalt de l'escenari. I és una experiència molt lluminosa, no sé, molt autèntica, molt fresca i sense cap tipus de pretensió i sobretot, és que és viure una experiència. Llavors, qui vulgui viure una experiència, el dimecres a les 7 de la tarda, que vingui i després ja es veurà. Bé, vista la situació, quasi que em torno a inclinar però per donar per finalitzada aquesta opereta. Però que menjar està fet, Estem amb els actors reusencs Antoni Baciana i Montserrat Viladés, membres de la companyia de teatre La Gata Borda i actors de l'obra M'agraden les fruites tropicals, una creació que es presenta aquest dissabte 22 aquí a la plaça de les Peixateries Velles. Com s'arriba a una obra així a partir d'un moment històric tan concret? Més que res, l'excusa que era que volíem parlar de la ubiquitat, més que res de les presses, i que ara amb el temps del mòbil i de tot això sempre hem d'estar 2 o 3 llocs alhora, i vam pensar, doncs mira, parla de la ubiquitat. I com que ho fem a través de la comèdia de l'art, que està ubicada o va néixer al Renaixement, vam dir, doncs mira, ubiquem el Renaixement i el Renaixement de casa nostra, i per això parlem de Maria de Trastà, Maria el que li va passar, que era una princesa del Renaixement de casa nostra. I com encaixa una obra de la comèdia de l'art o basada en la comèdia de l'art en un festival com és el Cos? Bé, la comèdia de l'art, sobretot, cada personatge té un rol i uns moviments molt tipificats i per això s'ubica en un festival de cos. Cada personatge, els personatges joves salten més, es mouen més, hi ha altres personatges que tenen un moviment més pautat, més encarcarat, i és per això. Bàsicament és una obra de teatre gestual on el text es basa més en la improvisació. I bé, tu, Montse, esteu acostumats sempre a actuar a peu de carrer. Creieu que això atrau realment al públic? A veure, nosaltres aquesta obra l'hem fet tant a carrer, l'anterior, tant a carrer com a teatre, i la veritat que a carrer s'agraeix més. Tens la gent més a prop, pots enviar-li més el missatge, la broma, o veus amb qui contactes amb una persona que en aquell moment... A mi m'agrada més de carrer i crec que en general a tots ens agrada més el carrer, sí. I què trobarà el públic en aquest M'agraden les fruites tropicals? Jo crec que s'ho passaran molt bé. Si hem vist l'anterior obra i els hi va agradar, crec que aquesta els hi agradarà bastant més. O tothom que ha vist les dues, aquesta, s'ho passaran molt bé. Tothom diu que són 50 minuts que se li passen divertits i ràpid perquè anem d'una cosa a l'altra i jo crec que s'ho passarà molt bé la gent que ens vingui a veure. Podeu desvetllar una miqueta de l'argument per animar el públic?
L'argument, bé, doncs, històricament a Maria Trastàmara li van dir, doncs mira, t'has de casar amb el teu cosí. I nosaltres ens vam imaginar doncs, que ella no s'hi volia casar amb el seu cosí i que decideix fugir, i com que té aquest estrany do de la ubiquitat que pot estar a molts llocs alhora, doncs comencen a aparèixer Maries de Trastàmara per tot el Mediterrani del Renaixement, i a partir d'aquí doncs, el problema de trobar-les i tornar-les a reunir en una sola noia. I a partir d'aquí, doncs clar, és les confusions, les anades i vingudes, i és tot això. I ja, per últim, com convenceu els espectadors de Reus a prop perquè us vinguin a veure aquest dissabte? Home, com convencem? Doncs que no s'ho perdin, que s'ho passaran molt bé i... no sé, és que no sé què dir. Jo crec que val la pena per tothom. Hi ha bromes de tot tipus, per tot tipus de persones, per més joves, a gent més gran també agrada, hasta petits, perquè el moviment també és bonic, i aquest tipus d'obra l'hem fet hasta Itàlia, on no ens entenien amb l'idioma i va agradar perquè amb el moviment s'entén, per tant crec que a tothom pot agradar. Sí, hi ha moments d'acrobàcia, hi ha moments d'esgrima, llavors encara que no entenguessis l'idioma, doncs almenys no t'avorriries, o això intentem. En una setmana en el que el cos inunda la nostra ciutat, no perdeu l'oportunitat de gaudir dels espectacles i del teatre en el seu estat més pur. Ens acomiadem fins al proper Reus a prop.